Es produeix una fixació dels objectius de dèficit, que en el cas de les autonomies fixa un objectiu del dèficit del 0,4 per a l'any 2018. Aquest objectiu de dèficit que l'Estat fixa és un objectiu deslleial amb els catalans i injust amb els catalans. Incompleix la llei d'estabilitat pressupostària, no és nou, s'ha produït al llarg d'aquests anys, però es torna a produir un incompliment. Es torna, per tant, en la política pressupostària que ha imposat el ministre Montoro, que ha fet recaure en les espatlles dels governs autonòmics tot l'ajustament fiscal que hem viscut aquests anys. Per tant, és un objectiu de dèficit públic que acaba confirmant que la política del govern de l'Estat ha buscat l'asfíxia i ha buscat l'afebliment de l'autogovern del nostre país. L'estat espanyol maltracta fiscalment els ciutadans de Catalunya